Ahora, chiquita. Gabri, sola. Ells com se porten la música i les veus, pues són en directe les camarades que estan a darrere les dones. Intentarem que el micròfon es capti una mica els instruments i les veus. Poseu-vos el més agrupades possibles i així el micròfon ens anirà millor. En els extrems, apreteu-vos una miqueta. Faran la primera la Camarà, una de les més conegudes d'ella, i després faran la Gotilla de Vinaròs. Endavant, camarades, populeixeu. Thank you.
Bé, molt bé, fantàstic. Ara va la cotilla. Deleiteus de l'agilitat d'estos balladors, d'estes balladores. Que avui no m'han ballat la de tres, no tocava, però bueno, perfecte.